El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meus brites d'esperot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Rebre cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva tot. Cap a l'infinit. Miyaka, la sacerdotessa de Suzaku, va deixar en Tamahome i es va endinsar tota sola en territori salvatge. La persona que va salvar la Miyaka va ser la Miboshi, el guardià de les 7 constel·lacions de Seiryu, que creia mort. No se sap com, però la Miboshi havia perdut la memòria. Ara l'anomenaven Kaika i vivia amb un matrimoni de gent gran. L'alba del cor. La comissaria de Nomamiya Uchi? Com es llegeix aquest nom? No ho sé. Actualment és la comissaria d'Iwate i d'aquell cas se'n va encarregar el Departament Regional d'Investigació de Morioka. I per això anem a Morioka. Ben fet, sí que has descobert coses. Però potser has agafat documents privats. Sala de documentació important. Es prohibeix l'accés a visitants no autoritzats. Per què no et quedes a viure aquí per sempre, al meu costat? A mi volia dir, Kaika, ja saps què dius, tu? Si et quedes aquí, no hi haurà res que et torni a ferir. Aquest poble és molt pacífic. Tota la gent del poble són bones persones i si et quedes aquí per sempre no t'hauràs de preocupar de res. El pare i la mare es posaran molt contents. Res no em tornarà a ferir. Perdona. Només ho he fet per ajudar-te. Perdona'm. Sembla que ja t'ha baixat la febre. Avui és millor que descansis. Però pensa una mica en això que t'he proposat. Viure aquí per sempre. Què et passa? No ho sé. De sobte noto que el cos em crema per dintre. No és normal. Segur que la calor t'ha fet una mala passada. Anem a descansar a alguna banda. Vols? Sí, senyor. Portava el verí als llavis i li ha donat en Tamahome amb aquell petó. Et felicito, Soi. Saps utilitzar els homes perfectament. Vinga, Tamahome, deixa que la Soi devori la teva energia mentre abraces la teva estimada sacerdotessa. No pot ser. He tornat a somiar amb aquell home. Miyaka? Sí? Podem entrar un moment? Sí. Em sap greu. Però quan vaig sentir la vostra conversa em vaig pensar que aquell noi s'apartaria de nosaltres un altre cop. Un altre cop? Fa temps vam perdre el fill, es deia Kaika.
trobar aquell noi al riu va ser com si el nostre fill hagués tornat. Em feia por tornar-lo a perdre. Et suplico que em perdonis. Sisplau, no s'amoïni. A més, ja em trobo bé. Té la teva roba. L'he arreglada i l'he deixada ben neta. Bé, ara descansa tranquil·la. No podré tornar a veure en Tamahome, ni tampoc els altres nois. No puc invocar Suzaku. I ja no tinc cap possibilitat de tornar al meu món. Oh, Yui, si sabessis com et comprenc. La teva tristesa, la frustració, la ràbia... Em sap greu, fins ara no entenia res. Miyaka. Kaika. Pren-te això. Què és? Plantes de l'oblit. Si et veus això, podràs oblidar tot el que t'ha passat fins ara. Miyaka. T'estimo. Jo també t'estimo, amor meu. Meu, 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 meu. Meu, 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 meu. Creu-me, veu-te'l i desitja intensament que elimini tots els records del passat. Això et farà sentir molt millor. Va, no t'ho pensis tant. Vinga. Si em ve que això em trobaré millor. Ara podré oblidar el sofriment d'una vegada per totes. Oblidar. Oblidar en Noriko, els nois, la Yui. I després, oblidar en Tamahome, que m'estima tot i el que ha passat. Tamahome, què et passa? No podem. Ara no podem fer-ho. Per què? Encara no has invocat Suzaku. Però si en Nakago em va... Ja he perdut les facultats necessàries per invocar Suzaku. No, jo no ho crec pas. No sé com expressar-ho, però passi el que passi, sigui com sigui, no hem de perdre mai l'esperança. Si la perdem, estem arreglats, que no ho entens. Per petita que sigui, mentre tinguem una possibilitat, hem de tenir fe, Miyaka. Com has pogut? Per què? No vols ser feliç? No ho entens. No ho pots entendre. Jo no els puc oblidar. Hi ha tota la gent que es preocupa per mi, tampoc. Ni tota la gent que estimo, ni tota la gent que m'ha ajudat en els moments més difícils de la meva vida. No els puc oblidar. Vols dir en Tamahome, oi que sí, Miyaka? Què li ha passat? No us havíeu jurat que no us tornaríeu a separar mai més? Però què dius ara? Això vol dir que tu... Me'n recordo de tot. Absolutament de tot. Jo sóc l'Amiboshi, un guardià de les 7 constel·lacions de Seirius. Sóc el teu enemic. Aleshores has recuperat la memòria. Llavors, per què feies veure que no recordaves res? De fet, aquella vegada només em volia morir. Per què? Jo vaig néixer a l'imperi de Kuto. A diferència de Conan, Kuto és ple de guerres civils interminables. Oh! Quan érem petits, en Tsuboshi i jo vam viure una guerra i vam perdre els nostres pares. Per això, quan S'Altesa Yui va arribar d'un altre món, ens vam creure que Kuto tornaria a trobar la pau si invocàvem Seiryu. Però en Nakago em va dir una cosa. Deia que si invocàveu Suzaku, l'imperi de Conan dominaria tot el món i seria un obstacle per nosaltres. Com a guardià de Seiryu, l'únic que podia fer era lluitar contra vosaltres. Quan el corrent del riu se'n va endur, vaig pensar, si desaparec i em moro, tampoc podran invocar Seiryu. D'aquesta manera, no esclataria mai la gran guerra que s'estava preparant.
Ningú no quedaria atrapat enmig de la guerra. Cap nen patiria una tragèdia com la que van patir el meu germà i jo. Amiboshi. Escolta'm bé, les lluites no tenen cap sentit, Miyaka. Tu també ho penses, oi que sí? Doncs... Si ho penses, t'hauries de quedar aquí. Si et quedes, no hi haurà cap guerra. Ningú podrà obtenir ni el poder de Suzaku, ni el poder de Seiryu. Encara que no ens tinguin a nosaltres, hi ha altres mitjans per invocar els déus Suzaku i Seiryu. Què? Està utilitzant la Yui. És una llàstima, però no. A la Yui no la van violar pas. Aquell desgraciat continua enganyant la Yui per tenir el món a les seves mans. Així que ja ho saps, Miyaka. L'has d'ajudar. Me n'he d'anar. A on? A veure en Nakago. He d'ajudar la Yui. I després li demanaré que, sisplau, invoqui Seiryu. Què? Si veu que l'estan enganyant, pararà de fer tot el que li demanen en Nakago i l'imperi de Kuto. Així demanarà que la pau torni a aquest país. És bona idea, no? Pots comptar. És possible que sigui bona idea, però és de bojos. Oh. Que no tens por, Miyaka. Vols ficar-te enmig de territori enemic. Potser no en seré capaç, potser no hi tinc cap possibilitat, però no estic disposada a viure com una covarda que fuig de tot. Però és que... Escolta, Amiboshi, saps escriure l'ideograma de fugir? Doncs... Ho veus? Sí, què vols dir? Mira, si fem això, es converteix en l'ideograma de desafiar. Estic segura que les diferències entre fugir i desafiar són molt petites. Per tant, tu quin tries, Amiboshi? Però, Miyaka... Saps què? De fet, això m'ho va explicar la Yui. Ho sento, ho sento. Vinga, marxem. Com és que el meu narcòtic no li ha fet efecte? Això vol dir que l'amor que aquest home sent per la sacerdotessa de Suzaku és tan fort que ha rebutjat el poder de la meva droga. T'has confiat massa, Soi. Qui ets? Jo sóc en Tomo, un guardià de Seiryu. Aquest és el primer cop que ens trobem de Mahome. Jo et mataré encantat aquí mateix. No crec que fer les paus amb la Yui sigui fàcil, però no tenim cap altra manera d'invocar Seiryu. No permetré que en Nakago la manipuli com vulgui. Li demanarem a Seiryu que porti la pau a aquest món. I després, que ens porti a casa. Tornarem a ser alumnes de secundària normals i corrents. Entrarem a l'institut. I aleshores, els nostres problemes se solucionaran. Tot s'acabarà. També l'amor que sentim en Tamahameha. Pare, mare! Portem-los cap dins, de pressa! Com s'ha trobat? Bé, només m'han ferit a l'espatlla. I la mare? Està bé, només s'ha desmaiat. Pare, aguanta una mica. Aquestes fletxes són de l'imperi de Kuto. Ja m'ho esperava, així que se n'ha donat. Abans he fet servir la meva energia vital per abaixar-te la febre. Segur que en Nakago ha percebut la meva presència i em vol. No, em vol a mi. L'Amiboshi no és el seu objectiu. Però per què? Com és que encara m'empaiten si ja he perdut les qualitats que calien per invocar el déu Suzaku? És imperdonable. Tant me fa quins motius els han portat a actuar així, però és imperdonable que facin mal a la gent d'aquest poble. Miyaka, espera! No te'n pots anar! Espera un moment! Espera! Me n'he d'anar tant si ho vull com si no. Me n'aniré i li clavaré un bon cop de puny en Nakago.
Ja ens imaginàvem que series aquí, sacerdotessa de Suzaku. Vine amb nosaltres sense oposar resistència. Fes-te enrere, Miyaka. Goses desobeir-me? No. Amibashi! No vinguis! Tapa't les orelles, tanca els ulls! Aquesta flauta... Parteix-los en dos. Ja ha passat tot. Els altres soldats també han quedat destrossats amb les ones de so. Noto una energia immensa en aquella direcció. Amibashi. Ostres, és en Tomo. Escolta, on t'estimes més morir, Tamahome? Donades les circumstàncies, si tens alguna petició, miraré de satisfer-te. Has dit que et deies Tomo, oi? Exacte. Escolta, no et fa vergonya anar amb aquesta fila? Aquests colors tan llampants fan pena! Què fas amb aquests gargots a la cara? Aquestes plomes que rius són ridícules! I tens les penques d'anar així pel món! Ah, quin mal gust, ostres! És trist, però és evident. Un noi com tu és incapaç d'entendre tota la meva sensibilitat artística. A aquest maquillatge el blau representa l'enginy, el negre representa la lleialtat. I decorant el conjunt, el color vistós de l'or que harmonitza... Tomo, en Tamahome és fora. Com? Una il·lusió? Aleshores, on és la Miyaka de debò? Aquelles són les llums de la capital de Sairo. És l'autèntica. Llavors els meus companys són allà. Els teus estimats companys són en una capital fictícia que vaig crear especialment per ells. Ni tan sols saben que estic debilitant les seves forces ràpidament. Aviat dirigiran els seus passos cap a la mort. I tu també. Què passa? En Tamahome és a prop. Què? No el puc veure, ara no pot ser. Però per què? No te'n puc explicar els motius, Amiboshi, però ja no sóc digna de tornar-lo a veure. Però què dius? Però vosaltres no us estimàveu amb bogeria. Vosaltres heu d'estar junts per força. Ja te'l portaré fins aquí. Ho has entès? Espera'm aquí, sisplau. Kaika! Para. Para. Si te'n vols anar, emporta't aquestes herbes de l'oblit. Segur que et faran servei. No et preocupis ni per mi ni per la mare, fill meu. Para. Gràcies. Miyaka, espera'm aquí, sisplau. Et portaré en Tamahome. I aleshores no et separis d'ell, sents? Amiboshi. I què? Què et sembla el tacte de les espines, Tamahome? De seguida faré que et sentis molt millor. No m'agrada gens matar la gent tan ràpid. Prefereixo obrir-los les portes de la mort mentre els proporciono plaer. I ara què fas, pervertit? Déu-n'hi-do com m'has fet perdre el temps. No pots negar que amb el teu poder havia aconseguit que veiessis la Soi com si fos la teva estimada sacerdotessa de Suzaku. Encara que fos una il·lusió, l'embruix t'ha ben atrapat. Per tu, la calidesa del seu cos nu, la dolçor dels seus sospirs, eren reals. En els seus braços hauries trobat la felicitat i la mort. He entès la importància que té per tu aquesta noia. En aquest cas, després d'acabar amb tu, m'encarregaré d'ella. Si li fas alguna cosa a la Miyaka, et juro que et mataré.
Perdona, Mami Boshi. Vull tornar a veure en Tamahome, però ja no sóc digna d'estar al seu costat. El millor que puc fer és anar a veure la Yui i tornar al nostre món. Segur que això també serà el millor per en Tamahome. Kasum, Dena, el cotxe! L'he deixat tirat a la biblioteca. Només que haguéssim agafat la carretera nord-est, ja ens hauríem plantat a Morioka. Allà el temps passa més de pressa? El temps. Com més hi penso, més veig que dintre d'aquest llibre el pas del temps va més ràpid. Si no descobrim què passa amb aquest llibre, aviat la meva germana petita serà més gran que jo. Soy! Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar